L'índex de delinqüència a Benifaió ha continuat baixant el primer semestre de 2018. La Junta Local de Seguretat s'ha reunit amb l'alcaldessa del municipi, Marta Ortiz, i la Guàrdia Civil, Policia Nacional i la Policia Local de la localitat per tal de traslladar-los la millora de les dades corresponents als il·lícits penals. L'alcaldessa ha destacat que aquests resultats són altament positius per a la seguretat dels veïns i veïnes i, a més, ha ressaltat que són conseqüència de la coordinació entre la Guàrdia Civil i la Policia Local. A l'Ajuntament de Benifaió han impulsat polítiques encarrilades a oferir una seguretat ciutadana més efectiva, que reflecteix en els resultats d'aquest estudi. A més, la Junta Local de Seguretat també ha portat a terme un seguiment de possibles casos de violència de gènere. Aquest estudi naix arrel d'un conveni de col·laboració sorgit en 2016, mitjançant el qual les autoritats s'impliquen en major mesura en possibles casos de violència de gènere, en el seu seguiment i el seu control. Aquest conveni també permet que la policia local tinga un millor accés a les bases de dades d'aquests casos, que permet un millor control de la possible víctima. Al voltant d'aquest tema també s'ha proposat un treball de coordinació conjunt dels operatius de seguretat entre Guàrdia Civil i Policia Local per tal d'oferir la major seguretat en els actes de les festes patronals d'aquest mateix any. Totes aquestes propostes estan recolzades per la xarxa contra la violència de gènere impulsada per la Diputació de València, de la que Benifaió forma part.